L'INDAGAT és un grup d'innovació docent de la Universitat de Barcelona que replega docents d'educació, de Belles Arts i d'altres universitats del sistema català. La finalitat del grup docents des del seu inici és trencar la idea de que la docència és una tasca individual i aïllada. Nosaltres ja compartíem moments de docència i a partir d'aquí vam dir i per què no sistematitzem el que estem fent? Per què no sistematitzem i lo vinculem a la idea de codocència? El projecte de compartir docència a la universitat ha consistit en estar en una mateixa assignatura i durant totes les classes 2 o 3 docents. La idea era que s'ajuntés normalment un professor més júnior amb un de sènior, que el docent sempre és una persona que també va aprenent de l'altre i per també tenir aquestes mirades més intergeneracionals i de proximitat diferents amb els estudiants. Aquest pla d'innovació docent ha tingut lloc en 3 ensenyaments: educació social, pedagogia o educació i la Facultat de Belles Arts, tant assignatures obligatòries com optatives i bàsicament que aquesta experiència també de que no es situï no només en una facultat sinó que connecti a diverses facultats també ha estat enriquidor pel projecte. Al final de cada una de les assignatures que vam fer conjuntament, d'alguna manera vam demanar la vivència dels estudiants. Tots van ser molt positius, perquè se sentien més atesos i, a més, a tenir 2 mirades, una d'un sènior i una altra d'un júnior, tenien un contrast que per ells els enriquia molt. Les conclusions més importants és que s'ha de tenir en compte que és un treball extra per les persones que la fem, perquè donem el doble de docència, però jo la recomanaria perquè enriqueix molt a qui la fa i al qui la rep.